en una empresa de postproducció. Aquí no rodem res, el que fem és rebre el material del laboratori, un cop revelat, ens ho entreguen a nosaltres i fem tot el procés, des que ens arriba el negatiu de la pel·lícula fins a la còpia d'emissió. L'encàrrec ens el fa una productora. La productora és qui roda l'espot que prèviament li ha encarregat l'agència. Normalment una productora té dos personatges importants, que és realitzador i productor. El realitzador és el que dona el look i la forma en aquest espot, i el productor és el que administra tots els diners perquè això es pugui rodar i encarrega tots els serveis que necessita per poder rodar aquest espot. Un cop rodat passa al laboratori. El laboratori el revelen i ens l'envien a nosaltres. Nosaltres agafem, normalment escanegem tot el material i enviem el que es diu un telecine, una llum, que és una còpia de tot el material sense atalonar o atalonat molt superficialment, perquè la productora pugui muntar el seu offline. Què és un offline? L'offline és la presa de decisions d'un muntatge. Quan es roden molts planos, es repeteixen moltes tomes, es roda en un ordre diferent, llavors quan s'entren a l'offline sol ser un sistema econòmic per muntar el que seria com una maqueta de l'espot. Es decideix quina és la presa bona, la durada, l'ordre en què van tots els planos, però sense fer una gran feina ni mirar ni colors ni postproducció. Amb quines màquines es fa? Quin tipus de fitxers? Normalment es fa amb Avid o Final Cut, són els dos que estan ara funcionant. Si és Final Cut, treballen amb QuickTime. Si és Avid, normalment treballen amb cinta encara. Se'ls fa una còpia del material amb una cinta, amb un DV-Cam, i ells s'ho capturen i treballen amb això. Normalment ho fan ells, les productores tenen offline a la seva productora i s'ho fan ells. A vegades ho venen a fer aquí també, a l'offline. Amb què venen? Un cop tenen l'offline, què tenen? Els EDLs. Ara, quan nosaltres fem aquesta còpia per ells, té el codi de temps exacte del material que nosaltres tenim escanejat. Per la qual cosa ells, quan tenen el muntatge fet, ens fan l'EDL. L'EDL és un llistat de planos en el que hi ha tots els codis de temps d'entrades, sortides i velocitats de cada plano. I és simplement una llista. Aquesta llista ens serveix tant per corregir color com per la composició aquí, per saber quin és el material que ells han seleccionat. Llavors això ho agafem del nostre servidor i corregim el color i fem el muntatge, la conformació de tot el material.